per moltes, moltes, moltes raons sentimentals, un tango. De Carlos Gardel. El poema. Vive català! El dia que m'estiguis. Ja passó. Però això se repite, tio. Va acariciant-me un somni. Talment un murmuri sentint-te parlar. Com seria la vida si un dia em diguessis que em vols estimar? És dolça l'esperança i tinc la certesa que un dia ho diràs. No saps prou l'alegria, com espero aquest dia. El dia que m'estimi, hi haurà un vol de campanes, repicaran a festa i així ho sabrà tothom. Les roses que es despertin faran claror d'albada, seran les més enceses, tindran 100.000 colors. El dia que m'estimis, banderes desplegades proclamaran pels aires el vent de la il·lusió. Tenim lloca una estrella que ens mirarà callada, petita meravella que sabrà com sóc estimada. Vives!